Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo al canal de Sortiu i Disfruteu, vídeo per parlar de la victòria del Real Madrid a casa davant de Las Palmas, una victòria en la que sobretot brilla la primera part dels d'Ancelotti, en la que han tingut un fotimer i mig d'oportunitats, amb diferència el millor del partit del porter de Las Palmas, Vallès, que ho ha salvat absolutament tot menys el gol de Brahim al temps d'afegit de la primera part. Potser si aquest gol no hagués entrat el partit hagués estat més emocionant a la segona part, però amb el ràpid gol de Joselu doncs el partit ha quedat vist per sentència. Un partit que necessitava el Real Madrid, partit senzill a casa davant de l'afició, no per convèncer en quant a joc, perquè no ho ha fet, però sí en quant a resultat. Victòria que fa superar el Barça a la classificació. Havies vist com els de Xavi Hernández t'avançaven, feia un parell de dies i res, no has estat ni 72 hores per darrere del conjunt culer. Això va molt bé mentalment. És una victòria sobretot, com dèiem, mental i més resultadista que no pas en quant a joc, perquè el Madrid no ha brillat ni molt menys, sobretot a la segona part, un partit molt i molt planer dels d'Ancelotti, però sí que és veritat que és una victòria, és a dir, no destaca per joc, no, però és una victòria, i és una victòria que els torna a col·locar a la classificació. Aquesta jornada l'acabaran segons, i això sí, hi ha un partit diumenge que és primer contra segon, ni que no ho sembli, Girona, Real Madrid, el Barça, que el divendres ha de fer els deures sí o sí, i ha de col·locar-se líder a l'espera del que passi a Montilivi. Passarà el que passarà, però compte si guanyés el Girona davant del Real Madrid aquest dissabte. Un Madrid que ha sortit amb Kepa a la porteria, Nacho, Rüdiger, Alaba, Mendy, Tchouaméni, Valverde, Camavinga, Brahim, Joselu, Rodrigo, rotacions del Real Madrid, canvis respecte a l'últim partit, Kroos, Modric, Bellingham, Fran García, Carvajal, canvis, molts canvis. S'ha lesionat David Alaba, s'haurà de veure quin és l'abast de la lesió del futbolista austríac, però s'ha lesionat David Alaba, que ara mateix és el millor central que té el Madrid. Un Madrid que en quant a central, si no vaig errat ara mateix, es quedaria amb Rüdiger i Nacho només. Només Rüdiger i Nacho com a centrals ara mateix el Real Madrid, degut a la lesió de Militao. Jo diria que ara me n'estic deixant algun de central del Real Madrid, repassant la plantilla per sobre rapidíssimament, no me'n surt cap. Jo diria que sí que té el Real Madrid algun altre central, ara ho buscarem rapidíssimament, però en línies generals el que comentàvem, un partit en el que el Real Madrid no ha brillat ni molt menys, però ha aconseguit una victòria que et dona marge, et dona confiança, i al final la necessitava el conjunt d'Ancelotti, perquè realment les sensacions després del derbi eren, si més no, dolentes, si més no, gairebé nefastes, sense voler ser del tot destructiu. Per cert, buscant rapidíssimament a la plantilla del Madrid, no ens deixem cap defensa central, en plantilla hi trobem a Militao, Rüdiger i Nacho, si vols comptar, i Alaba, doncs de moment dos d'aquests quatre lesionats. Per part de Las Palmas, Álvaro Vallès a la porteria, Schwinger, Cluevo, Saúl Coco i Julián Araujo, Munir, Cristian Herrera, Vieira, Mulfu i Juan Muñoz al mig del camp. A dalt Cava, la sensible lesió tenia avui l'equip entrenat per García Pimienta d'un futbolista clau com és Mika Mármol, l'ex del Barça, que va ser expulsat l'última jornada. S'ha notat defensivament en un partit que, com comentàvem, el millor ha estat del porter. 21 rematades del Real Madrid, un Real Madrid al que no només li han disputat la posició, sinó que li han guanyat els de García Pimienta, que com a mínim han estat atrevits, han tingut iniciativa en el partit, que és una cosa que se'ls demana als equips que visiten el Bernabéu. Sí que és veritat que en quant a oportunitats, doncs bé, massa escasses. Si vols sumar al Bernabéu has de generar molt més del que ha generat avui el Las Palmas, que marxa del Bernabéu en una zona perillosa, però jo crec que amb millors sensacions que no pas punts a la classificació. Victòria del Real Madrid, que adelanta el Barça a la classificació i fa recuperar les bones sensacions després de la derrota al derbi davant de l'Atlètic de Madrid.